Al quart mil·lenni abans de Crist van sorgir les primeres ciutats, però la majoria de la població continuava vivint a zones rurals. En canvi, actualment es pot afirmar que el 50% de la població mundial ja viu a zones urbanes. El canvi ha estat molt gran i ha tingut molta relació amb el creixement del nombre d'habitants del món. Com hem arribat fins aquí? Quines són les zones més urbanitzades del planeta? Benvinguts i benvingudes al capítol d'avui. En aquesta unitat veurem que progressivament la població mundial es va concentrant a les ciutats, sobretot a Europa i Amèrica del Nord, a partir de la revolució industrial. Cada vegada més la població mundial és urbana. Les ciutats es multipliquen a tot arreu. N'hi ha de diverses mides i tenen característiques diferents. N'hi ha tantes i són tan diferents que avui en dia es fa difícil definir què és una ciutat. És el primer que veurem avui, el concepte de ciutat i els 3 criteris que es fan servir per definir-la. Concepte de ciutat. El primer criteri que es fa servir per definir una ciutat és el criteri numèric. És el més important. Així, una ciutat és una aglomeració elevada de ciutadans, però s'ha de dir que no s'ha pogut establir una xifra universal que sigui aplicable per a tots els països. Per exemple, a França es considera ciutat qualsevol aglomeració de més de 2.000 habitants. En canvi, a Bèlgica en fan falta 5.000, a Espanya 10.000 i als Països Baixos 20.000. El segon criteri que es fa servir és la densitat de població i la concentració d'habitatges. És evident que a les ciutats els habitants i els habitatges estan molt concentrats, però també és evident que en algunes zones residencials de les ciutats la densitat és molt baixa. Això, més el fet que en algunes zones rurals la densitat de la població és molt elevada, fan que aquest segon criteri sigui poc fiable. El tercer criteri, i l'últim, és l'activitat professional. A priori, la diferència entre zona rural i zona urbana és que a la ciutat l'activitat professional és molt diversificada, mentre que a les zones rurals hi acostuma a haver poques activitats. Però això només és en teoria, perquè hi ha zones rurals a pocs quilòmetres de les ciutats que també tenen professions ben variades. Per tant, els criteris per definir una ciutat són ambigus i només resulten certs teòricament. Sigui com sigui, el criteri més clar és el numèric. Les ciutats, doncs, són aglomeracions on la quantitat de gent que hi viu és considerable. En el següent bloc de la unitat veurem quines són les zones del món on viu més gent a ciutat. Només una dada, són concentracions que arriben a les desenes de milions d'habitants. Distribució urbana. Actualment hi ha 3 grans regions urbanitzades al món. Són zones que agrupen diverses ciutats i que en fotografies aèries semblen una única ciutat. Diverses ciutats que formen una zona continuada, concentracions enormes de ciutadans. Els 3 casos més importants que hi ha se situen a Europa, Àsia i Amèrica. La primera regió que veurem és la zona que va des d'Anglaterra fins al nord d'Itàlia. És una de les 3 megalòpolis, o concentració urbana del planeta, i està situada a Europa. En aquesta zona hi englobem Londres, París i Milà. La segona zona que us volem ensenyar és aquesta, la costa est dels Estats Units. En aquesta costa hi ha la ciutat de Nova York, per exemple, i també hi ha Washington, la capital dels Estats Units. La tercera zona es troba a Àsia, a l'Oceà Pacífic, concretament al Japó. Aquí hi ha grans ciutats, com per exemple Tòquio. Aquestes són les 3 àrees més urbanitzades del planeta.
Hem de tenir clar que no estem parlant de ciutats aïllades, sinó de conjunts de ciutats que s'enllacen les unes amb les altres i que formen un continu. Fixem-nos ara més detalladament en les característiques de les ciutats en l'àmbit mundial. A escala mundial podem detectar algunes grans diferències entre les ciutats del primer món i les ciutats del tercer món. La primera és que la proporció urbana en els països desenvolupats és més alta. Al tercer món encara hi ha una gran part de la població que viu a zones rurals. És a dir, en xifres relatives, hi ha més gent que viu a ciutat al primer món que no pas al tercer món. El fet que el moviment de la població entre camp i ciutat sigui conseqüència del progrés de la indústria i els serveis ajuda a establir aquesta desigualtat. La segona diferència és que en els països desenvolupats tenen molt pes les ciutats mitjanes i petites. En canvi, en els països subdesenvolupats, la població urbana es concentra a poques ciutats, però són immenses. Per això, en xifres absolutes, al tercer món hi ha ciutats més grans que no pas al primer món. Vegem ara la distribució urbana, no en l'àmbit mundial, sinó en l'àmbit europeu. Només una dada per començar. El continent europeu és el continent on la proporció de gent que viu a ciutat és més elevada. Exactament. Prop del 80% dels ciutadans europeus viuen a ciutat. S'ha de tenir en compte que va ser a Europa on va començar el gran creixement de les ciutats a tot el món a partir de la Revolució Industrial. Sí, la Revolució Industrial va començar aquí, i aquesta revolució va provocar l'aparició de nombroses ciutats europees. Tot i la gran quantitat de ciutats mitjanes i petites que hi ha actualment a Europa, si n'haguéssim de destacar dues grans concentracions urbanes serien aquestes. La primera és la zona dels Països Baixos i la segona és la zona al voltant dels rius Rin i Ruhr, a Alemanya. Les dues grans ciutats europees són les capitals d'Anglaterra i França, Londres i París. Totes dues tenen al voltant d'uns 10 milions d'habitants. Per últim, en aquest bloc, veurem el fenomen a escala espanyola. L'estat espanyol ha experimentat un creixement similar al del conjunt del continent europeu, però hi ha una diferència, la desigualtat en la distribució urbana. Exactament. Si ens fixem en un mapa de l'estat espanyol, veurem que la concentració urbana està poc distribuïda pel territori. Les zones urbanitzades més importants són les següents. Barcelona, a la costa del Mediterrani. Al nord trobem concentracions urbanes a la costa del Cantàbric i, finalment, a la zona del centre, amb Madrid i la seva àrea d'influència. Però hi ha 4 ciutats més que hem de destacar: València, Sevilla, Bilbao i Saragossa. Per què hi ha aquesta desigualtat? Doncs perquè els desequilibris econòmics del territori van propiciar una davallada de la població rural. La gent que buscava noves oportunitats les anava a buscar a ciutat. Això va provocar una forta davallada en la població rural. I ara canviem de bloc. Estructura i funcionament de les ciutats. En aquest bloc mostrarem la morfologia o forma de les ciutats. N'observarem tant el traçat com la forma dels edificis. Veurem, doncs, plànols de ciutats. Concretament, 3 tipus de plànols urbans. Aquestes imatges corresponen a un plànol irregular. La ciutat s'adapta al medi físic, a un turó, a un riu o a camins. Els carrers no segueixen un ordre fix. Són estrets i sinuosos i convergeixen en un nucli o en una plaça central. Els edificis principals de caràcter religiós o polític se situen en aquest nucli. Aquests plànols es troben en ciutats que s'han hagut d'adaptar al medi físic de la zona. Però hi ha altres zones on es poden trobar aquests plànols. Per exemple, en la zona on soc jo en aquests moments. Es tracta de la perifèria de la ciutat. En aquestes zones, la morfologia també és irregular. La forma dels carrers és causa del fort creixement industrial, del boom migratori o del fet que la ciutat ha crescut gràcies a l'autoconstrucció. El segon plànol que veurem és molt més organitzat. És el plànol de quadrícula.
Les ciutats que tenen aquest plànol són ciutats que han crescut a partir d'una planificació prèvia. La ciutat es forma creant illes quadrades o rectangulars de cases. Els carrers es tallen entre si en angle recte. Aquest model el trobem en ciutats que van créixer a partir d'una colonització, com moltes de les ciutats sud-americanes, per exemple, Buenos Aires o l'Havana. Però també el van adoptar algunes ciutats amb un fort creixement industrial durant el segle XIX, com Bilbao o Barcelona. Barcelona va enderrocar les muralles que envoltaven la ciutat antiga i va edificar l'Eixample a les planes circumdants. S'ha de tenir present que aquest model ja l'aplicaven els grecs i els romans a les seves colònies. L'últim plànol de ciutat que veurem avui és el plànol radial. Tal com indica el seu nom, en aquest plànol es fan convergir els carrers en un nucli central, una plaça o un monument important. Els carrers hi arriben com si fossin radis d'una roda. Aquest plànol es pot trobar a ciutats com Viena, París o Moscou. L'element principal és la perspectiva de grans avingudes. Però si ens penséssim que les ciutats només presenten un únic plànol, ens equivocaríem. A Europa, les ciutats no són homogènies. Una mateixa ciutat presenta paisatges urbans molt diferenciats. És el que veurem a continuació. Carrers estrets i sinuosos. Presència d'edificis emblemàtics de la ciutat, com esglésies, palaus o castells. Per recuperar aquesta zona, s'han dut a terme plans de rehabilitació i renovació d'edificis. Aquest és el centre històric de la ciutat de Barcelona i presenta un pla irregular. Però a la mateixa ciutat de Barcelona trobem el pla de quadrícula. En aquesta part, la morfologia es converteix en plànol de quadrícula. Carrers que es tallen en angle recte, illes de casa asimètriques, ordenació racional del territori. És la mateixa ciutat, però la morfologia ha canviat. En aquesta part, els edificis són d'alçària mitjana i són centre de les activitats terciàries. I per últim, tot i tractar-se de la mateixa ciutat, ens trobem amb una distribució urbana totalment diferent. Aquí, les cases construïdes no formen un continu. Entremig s'hi pot trobar espai rural, industrial o directament no edificat. Aquesta part més allunyada del centre es construeix al llarg dels eixos d'entrada i sortida de la ciutat. Acabeu de veure un exemple de ciutat europea, on la morfologia de la ciutat va canviant i no és homogènia. Un altre tipus de ciutat és l'americana. A l'Amèrica del Nord, la distribució és una mica diferent. Especialment als Estats Units i al Canadà, l'activitat econòmica de les ciutats es concentra al centre. Els grans gratacels, els edificis altíssims, se situen en aquesta part. És estrany que els habitants visquin en aquesta zona. Els ciutadans acostumen a viure a la perifèria de les ciutats. Allà, com que hi ha molt d'espai, les famílies viuen en habitatges unifamiliars. Són zones molt extenses de cases i cases. I fins aquí el bloc referent a l'estructura i el funcionament de les ciutats. El que veurem a continuació són els avantatges i inconvenients de viure a ciutat actualment, perquè viure a ciutat té aspectes que són molt bons i d'altres que no ho són tant. Les ciutats avui. Més accés als serveis, com teatres, hospitals, universitats i aeroports. Més accés a llocs de treball, amb una àmplia gamma i una gran varietat d'ofertes de treball. Possibilitat de comprar a més quantitat de comerços. Noves possibilitats de conèixer cultures diferents. Viure a ciutat té avantatges evidents. Per això, els habitants de nuclis més petits es desplacen fins aquí, per poder anar al metge que volen, comprar els regals que desitgen o anar a l'obra de teatre que els interessa. El desenvolupament econòmic i el nivell de benestar han estat paral·lels al creixement de les ciutats. Aquí hi ha més serveis educatius i més ofertes culturals i de lleure, però aquí també hi ha desavantatges. A les ciutats del primer món també hi ha problemes. Falta d'espai verd suficient, gran densitat d'habitatges, aïllament de les persones, dèficits en l'eliminació de residus urbans o contaminació de l'aire i de l'aigua. A les ciutats hi trobem els barris marginals on s'hi concentren els grups socials d'ingressos més baixos. Una marginació social,
una degradació ambiental, un accés a l'habitatge i els serveis deficient i fins i tot a l'abastament d'energia i aliments són problemes que hi ha en algunes ciutats del tercer món. Els problemes d'aquestes ciutats són proporcionals a la seva grandària. El creixement excessiu d'algunes ciutats del tercer món provoca molèsties i situacions que s'haurien de millorar. Veiem, per tant, coses positives i coses negatives a les ciutats. Moltes ciutats del tercer món no tenen prou recursos per fer front a l'allau d'habitants nous que arriben a les ciutats. Per això hi poden aparèixer bosses de pobresa i marginació, quan hi ha contrastos alarmants entre riquesa i pobresa. Fenòmens com el barraquisme o les faveles del Brasil apareixen al costat de luxosos apartaments que valen milions d'euros. Per això, els ajuntaments posen en pràctica els plans generals d'ordenació urbana. Aquests plans s'elaboren per millorar la qualitat de vida dels habitants de la ciutat. Tots els afectats poden recórrer a aquests plans i s'han de tenir en compte els diferents interessos en joc. Això vol dir que els ajuntaments poden decidir a quina zona fa falta espai verd, on fan falta hospitals o on fan falta habitatges nous. Cada ajuntament qualifica cada part de la ciutat segons l'ús que hagi de tenir. És a dir, aquests plans pretenen ordenar l'ús del sòl. Les ciutats tenen sòl rústic i sòl urbanitzable. En el sòl urbanitzable s'hi poden construir els hospitals que facin falta, els edificis necessaris o les noves xarxes viàries. És aquí on els ajuntaments hi poden fer intervencions, aixecar edificis, restaurar-ne o protegir patrimoni. Però també hi ha el sòl rústic, on no s'hi pot edificar. Aquests espais també són necessaris per a la ciutat. L'espai rústic, ja sigui forestal o agrícola, permet que les ciutats s'espongin, agafin aire i siguin més respirables. Zones com aquesta fan que les ciutats siguin més habitables i que tinguin més qualitat de vida. Els plans generals d'ordenació territorial són eines que tenen els ajuntaments i els ciutadans per aconseguir un nivell de vida i una qualitat a les ciutats que facin que els avantatges de viure-hi siguin superiors als inconvenients. I així acabem aquest bloc de la unitat d'avui. Només ens falta l'últim bloc, les ciutats a Catalunya. Les ciutats a Catalunya. El primer que veurem de les ciutats catalanes és l'estructura que tenen. Si ens hi fixem bé, veurem que la majoria tenen una distribució de l'espai urbà molt similar. És una estructura urbana dividida en 4 àrees. En la majoria de casos trobem ciutats que contenen un nucli històric. Aquí s'hi poden trobar les restes romanes, o les catedrals i els barris dels segles XVI i XVII. És la primera àrea. Seguidament trobem la zona de creixement industrial. Aquest és l'espai que les ciutats van guanyar durant la revolució industrial del segle XIX i de la primera meitat del segle XX. La segona zona de les nostres ciutats és aquesta, els eixamples. En la tercera hi apareixen els barris suburbans i els barris dormitori de les ciutats que van sorgir al llarg del segle XX. En aquestes àrees és on van anar a viure molts dels immigrants de la dècada dels anys 70. Les ciutats també van créixer en una altra direcció, els barris residencials. Per últim, la majoria de les ciutats catalanes presenten la perifèria industrial. En aquesta zona s'alterna l'espai industrial, el rural i el de l'habitatge en un mateix espai. El que veurem ara és que Catalunya ha canviat molt pel que fa a la distribució de població urbana. En un principi, fins a la primera meitat del segle XX, l'organització urbana del país tenia forma de xarxa. El país, dividit en comarques, tenia diversos nuclis que exercien de capital de comarca. En aquests nuclis urbans s'hi concentraven els serveis i era on s'aglutinava la població. Cada capital de comarca exercia de centre de la unitat administrativa de la zona, però això va canviar durant el segle XX. Entre els anys 1950 i 1980, la població urbana va créixer en 3 milions de persones i va ser un creixement urbà molt desigual. No es van repartir equilibradament per totes les ciutats del país. Al contrari, es van concentrar majoritàriament al Barcelonès i a les comarques veïnes.
En efecte, la rodalia de Barcelona i les comarques del Baix Llobregat, el Vallès Occidental i el Maresme van créixer de forma espectacular. La ciutat de l'Hospitalet de Llobregat, per exemple, ha crescut tant que ja toca amb la capital i es fa molt difícil dir on comença una i on acaba l'altra. Les ciutats formen un continu. Com que aquestes àrees tenen una bona xarxa de comunicacions entre si i, últimament, el preu de l'habitatge de la capital catalana s'ha encarit molt, hi ha molta gent que treballa a Barcelona i que viu al voltant de la capital. Això ha fet que s'hagin creat nuclis urbans nous que en el passat no tenien les magnituds que tenen ara. Tot i així, Barcelona continua sent el centre de les empreses, del poder polític, del financer i de producció de tota mena de serveis. És el nucli comercial més important del país. Però no tot s'acaba a la capital. Al país han anat sorgint nous centres d'activitat industrial i turística. Vegem quins són. El creixement urbà s'estén pel Tarragonès, el Gironès, el Baix Empordà i el Segrià. En aquestes zones, l'activitat industrial, turística o agrària és molt important i ja formen nuclis urbans de població molt considerable i centres econòmics de pes. Actualment, a Catalunya, hi ha 8 ciutats que, a part de Barcelona, sobrepassen els 100.000 habitants. Són les següents: Badalona, l'Hospitalet de Llobregat, Lleida, Mataró, Sabadell, Santa Coloma de Gramenet, Tarragona i Terrassa. És a dir, que Catalunya, tot i que el centre urbà principal és a Barcelona, està permetent el creixement de zones urbanes més enllà de la capital. Això ens acostaria al model europeu, on la importància de les ciutats mitjanes i petites és molt gran, i ens allunyaria del model del tercer món, on la població es divideix radicalment entre zona rural i ciutats immenses amb un creixement desmesurat. I fins aquí hem arribat en el capítol d'avui, capítol en què hem vist un món de ciutats. Fins al pròxim programa. En la unitat d'avui hem començat veient que hi ha 3 criteris per definir què és una ciutat. Us recordem que un dels criteris és que les ciutats es defineixen per la gran diversitat d'activitats professionals que s'hi desenvolupen. Recordeu quins són els altres dos? Només els 2 primers criteris són útils per definir què és una ciutat. Després hem vist que al món hi ha zones integrades per diverses ciutats que es consideren les àrees més urbanitzades del planeta. Una està situada a la costa est dels Estats Units. L'altra és a la costa del Pacífic, a les illes que formen el Japó. Recordeu on es troba la tercera? A Europa, des d'Anglaterra fins al nord d'Itàlia, a la zona que envolta Moscou, a la regió de Mèxic. La resposta correcta és la primera. És una zona que inclou Londres, París i Milà. Després hem vist que Europa és el continent que té una població urbana més alta. Recordeu quin és el percentatge exacte d'europeus que viuen a ciutat? 40%? 60%? 80%? A Europa, el 80% dels ciutadans viuen a ciutat. Pel que fa a l'estat espanyol, hem vist que té una distribució urbana similar a l'europea. Podríeu dir quina de les poblacions següents es considera zona altament urbana a l'estat espanyol? Zona de Toledo? Zona de Valladolid? Zona de València? La resposta correcta és la zona de València. Més endavant hem vist que les ciutats presenten diverses morfologies. A la pantalla esteu veient la ciutat de París, que presenta un plànol de ciutat característic, aquest. Recordeu com es diu aquest tipus de plànol? Plànol de quadrícula, plànol radial, plànol irregular. La resposta correcta és la segona. Esteu veient un plànol radial. Després hem vist altres exemples de morfologia de ciutat.
Ara ens agradaria que ens diguéssiu si és certa o falsa l'afirmació següent. Les ciutats presenten diversos tipus de paisatge urbà alhora. Aquesta frase és correcta. Les ciutats poden presentar plànols de quadrícula o irregulars o altres alhora. Un dels aspectes positius de viure actualment a ciutat és que dona la possibilitat de tenir més accés a activitats educatives, a més ofertes de treball o a conèixer gent diversa. Però recordeu quins aspectes negatius trobem a les ciutats d'avui en dia? Contaminació? Falta d'espais verds? Marginació social? Les tres respostes indiquen alguns aspectes negatius de la vida a ciutat. Per millorar la qualitat de vida a les ciutats, l'administració elabora uns plans generals d'ordenació urbana. Entre altres aspectes, aquests plans decideixen què és sòl urbanitzable i què és sòl rústic. Sabríeu dir si l'afirmació següent és certa? En el sòl rústic no s'hi pot edificar. Aquesta afirmació és certa. Així, l'administració permet que hi hagi zones verdes i espai per a tothom. En els últims minuts de la unitat hem vist les ciutats a Catalunya. Ara ens agradaria que ens responguéssiu a la pregunta següent. Barcelona és l'única ciutat del país? La resposta correcta és la segona. A més, s'estan creant zones amb una concentració urbana molt alta i que són centre d'activitats industrials i econòmiques. Sabríeu dir si les comarques següents ho són? Totes 4 comarques fan que Catalunya tingui nuclis urbans repartits per tot el territori.